Bueno, bona tarda. En nom de grup d'art, agraeixo a tots vostès que ens acompanyin a aquesta exposició dedicada a la mar. Una exposició en la que hem posat molta il·lusió i en la que participen més de 30 artistes. Moltes gràcies per la seva aportació. Comunicar-vos que ens acompanya el crític d'art, historiador i museòleg, el senyor Ramon Casaler, el que agraïm la seva presència, i que a continuació ens deixarà unes paraules referents a l'entorn de l'exposició i posteriorment la donarem per inaugurada. Vull agrair doncs, al grup d'art el fet que m'hagi invitat i més o menys coneixo les activitats que desenvolupa el grup d'art. I veritablement, sempre que veig que hi ha algun grup, alguna institució, alguna associació que es mou dins del món de l'art i des d'una perspectiva, diguéssim, de participació, sempre és d'agrair, no? Evidentment, el grup d'art és un col·lectiu d'artistes bastant heterogeni, no? Però el fet de que es faci una exposició sobre una temàtica concreta fa que almenys aquesta exposició sigui homogènia. Qui vulgui venir,